L'Ordre del Temple a Catalunya. Aquest és el nou títol del llibre de Marcel Poblet, historiador i membre del Centre d'Estudis de l'Hospitalet, una temàtica que suscita molta curiositat i interès i a la qual Poblet ja ha dedicat tres títols anteriors. Marcel Poblet, historiador i membre del Centre d'Estudis de l'Hospitalet, acaba de publicar el seu darrer llibre, porta per títol l'Ordre del Temple a Catalunya, i es va presentar ahir a la Biblioteca Tecla Sala. L'ordre del temple fos suprimida fa 700 anys, però sempre ha suscitat un gran interès entre els amants de la història. Tots ells tenen ara l'oportunitat de conèixer una mica més la seva petja en terres catalanes a través del llibre L'ordre del temple a Catalunya, un recorregut pel seu patrimoni de Marcel Poblet del Centre d'Estudis de l'Hospitalet. No és una guia erudita, però vaja, intenta servir les inquietuds de persones que vulguin assolir doncs, una mica més de nivell de coneixement, però també persones que s'ho vulguin apropar per primera vegada des de qualsevol punt de vista, de punt de de vista històric, des del punt de vista fins i tot de l'esoterisme que de vegades envolta l'ordre del temple, intenta donar resposta doncs, a aquestes inquietuds a través de proposar això, una sèrie de rutes que visiten un patrimoni templer seleccionat segons uns criteris ja prèviament establerts. Es tracta de la tercera obra de Poblet dedicada a l'ordre del temple i al seu patrimoni, una història que Europa i Catalunya en concret té molts adeptes. En el fons van ser uns perdedors, no? Van ser uns perdedors perquè van ser sotmesos a aquest procés que he dit i sobretot doncs, eren uns religiosos amb unes finalitats i uns objectius específics dins de la, de la seva pròpia filosofia doncs, que van ser desbaratats, que van ser doncs, els quals se'ls va suprimir l'ordre al el qual ells pertanyien. La guia proposa tres rutes pel patrimoni templer segons la seva rellevància, la situació, l'estat de conservació i l'accessibilitat.